Hola, veus, si acostumeu a estacionar el vostre vehicle durant tota la nit a la zona del Mercat de Balàfia, aneu amb molt de compte perquè hi ha un grup de brètols que es dediquen a trencar retrovisors. Això és el que ha passat cap a 5:45 d'aquesta matinada quan un grup d'adolescents no han trobat res millor a fer que trencar el retrovisor d'almenys 2 cotxes. Però això no és tot. Orgullosos de la seva acció s'han enregistrat amb el mòbil cometent els actes vandàlics i després ho han compartit amb tots els seus seguidors a través d'Insta Stories. A la publicació només se li veu la cara a un d'ells, al qual li hem desenfocat del rostre ja que es podria tractar de menors. Tot fa pensar que venien d'una nit de festa i actuaven sota els efectes de l'alcohol o d'altres substàncies. La primera destrossa l'ha comès un dels nois a l'altura del número 61 de l'avinguda Alcalde Porqueres. Amb un fort cop de peu ha trencat el retrovisor d'un Audi de color blau fosc. Més endavant, a l'altura del número 86 de la mateixa avinguda, tot just davant del Mercat de Balàfia, un altre brètol s'ha carregat el retrovisor d'un cotxe de color vermell. Aquests dos actes vandàlics són els que han estat enregistrats, però atenció perquè podria haver més vehicles afectats. Déu-n'hi-do, quines perles! Això és tot, gràcies per la vostra atenció. Fins aviat!